Benvingudes a El Context, una conversa sobre llibres entre amics. Bon dia, Andrea, com estàs? Bon dia! Molt bé. Emocionada avui que portem una convidada. Sí, jo també estic superemocionada. És el nostre primer capítol en una convidada que anem a entrevistar. Vols presentar-la, Andrea? A més, és una convidada molt especial, Sí. que tenia moltíssimes ganes. Jo crec que quasi, Marta, des que començàrem el projecte, sabíem que anava a ser la primera persona entrevistada. Sí. Ens ha costat un poquet convèncer-la per a que participara, però ha arribat el moment. La tenim així i ella és una experta documentalista, ha treballat també en biblioteques municipals, actualment treballa en el Centre de Publicacions de la Universitat Catòlica de València i amb tots vosaltres, amb tots els nostres oients, així us presentem avui a Belén Mortí. Benvinguda. Hola, xiques, un plaer estar així amb vosaltres. Bueno, conta'm-nos un poc, si vols, per a començar, sobre la teva feina, com vas decidir, no sé, estudiar la carrera, bueno, què estudiares, en què consisteix, si era una vocació de sempre... Conta'ns un poc. Sí, perquè aquesta paraula de documentalista, no? Potser algunes persones no saben exactament què és, no? Sí, totalment. Sempre toca fer un poc d'explicació quan dic a què me dedique. I bé, vaig decidir estudiar informació i documentació perquè sempre m'ha agradat molt el món de les biblioteques. És un àmbit que m'aporta molta calma, m'agrada, m'interessa, i vaig descobrir que existia el grau, vaig voler especialitzar-me i per això vaig estudiar. Són 4 anyets i sí que és de veres que quan acabes el grau tens diferents eixides, te pots decantar més per a el camí de les biblioteques, camí d'arxius o bé centre de documentació, que és on actualment més me dedique, que és més la investigació. I això principalment és un poc molt resumit. Després sí que me vaig especialitzar també fent un màster i diferents postgraus, però això és la base. Belém, i com arribes tu a conèixer este grau, no? Perquè no és una feina, diguem, molt comuna, perquè, no sé, pensem en treballs més tradicionals i jo si veig aquesta informació en el llistat de graus de la Universitat de València, a priori no sé ni què és. Sí, és molt comú això també. Inclús m'han arribat a preguntar si per a treballar en biblioteca calia estudiar alguna cosa o si estava especialitzada d'alguna forma. Res, simplement una cosa molt senzilla com és buscar i veure la fitxa acadèmica del grau i veure les diferents eixides que podia tindre. Vaig veure que biblioteca era una d'elles i me vaig llançar. O sigui, ella ja fent treball de documentació. Exacte, des del principi. Clar, perquè potser se coneix més la part de bibliotecari que tots coneguem, que hem anat sempre a la biblioteca del poble o del barri i coneguem la persona que està ahí, però l'altra part jo crec que és més desconeguda, no? Documentació i... què més? Arxivística. Arxivística. Sí, és exacte. Al final són feines que són molt d'oficina, molt d'interior. La biblioteca sí que estàs més oberta al públic, evidentment, te dediques a oferir aquest servei, però els arxius sí que són un poc desconeguts per a la majoria de la població i se desconeix moltíssim el treball que se fa. Pues Belém, jo crec que ens ve perfecte perquè tu has treballat en biblioteques i ara estàs més en el, diguem-ne, en aquesta part més oculta de la feina. Si vos pareix bé, podem començar parlant un poquet per el tema de les biblioteques i ens contes un poquet aquesta feina que feies i també per què decidides canviar i quines són les diferències entre una i l'altra, perquè a més és que has provat moltes coses, no? Aleshores, en el tema de la biblioteca, tema de les biblios i tot això, no? Jo crec que com a usuàries de la biblioteca, que som nosaltres, Sí. sempre crida l'atenció a aquesta persona que treballa allí, com se trien els llibres, no? Jo crec que és una de les preguntes que Marta i jo volíem fer, no? Com s'elegeixen quins llibres estan i formen part d'una biblioteca pública? Sí, a veure, esta part podria ser més romàntica, però no ho és del tot. Al final, biblioteca pública te deus molt als usuaris, a la gent que consumeix, evidentment, i que fa ús de la biblioteca. I són principalment llibres molt populars, els bestsellers, les novetats editorials, són els llibres més demandats en una biblioteca. Per tant, tu intentes que els usuaris es tinguen tots els que creus que poden agradar i sobretot totes les novetats. Després, si queda pressupost, sobretot, i la persona que s'encarrega d'esta selecció té cert interès, sempre intenta ficar un poquet de la seva part i elegir llibres en un contingut o d'una temàtica un poc més no interessant, però sí més... Més especialitzat, sí, més especialitzat o d'autors
més consagrats o que aquesta persona considera que tenen més valor. Moltes vegades al final passen un poc més desapercebuts, però és paper de la bibliotecària o del bibliotecari descobrir aquests llibres. No n'hi ha cap tipus de contracte o conveni en editorials o que us vinguin a vendre algo o al ser públic això no se fa així? Exactament. O no se hauria de fer així? No se hauria de fer, però al ser públic això sí que és una cosa que se té molt en compte i no. En la biblioteca pública no, és el bibliotecari o bibliotecària qui selecciona els llibres lliurement. Això està molt bé. Sí. I una pregunta, Belén. I, per exemple, d'aquestes novetats, s'agafa... Perquè m'imagino que, clar, no un llibre que ara mateix s'estiga llegint moltíssim. I se'n fa... Quan se'n compren? Perquè, clar, és una pregunta que te fas m'imagino jo, com a la persona que hauria de triar el llibre, dic, clar, si em tria un i tarda un mes, quan ve l'altre ja se passa de moda, això. Quan se'n necessita? Uno. Un llibre i va prestant-se, se fan reserves, hi ha una llista de reserves i ja està, t'has d'esperar. Normalment aquestes novetats sí que se solen prestar per a 15 dies, no són d'un mes, perquè també això, un mes és segons les pàgines que tinga el llibre. Llibres d'estos molt llargs se pot ampliar a un mes, però en el cas de les novetats són 15 dies i inclús per a agilitzar la lectura no se fan renovacions, és 15 dies i el següent. Ostres. Això no sabia, lo de les pàgines no sabia que era així. Pensava que eren tots els llibres 15 i podies ampliar. Sí, va un poc a criteri dels treballadors de la biblioteca, però se sol fer perquè, clar, hi ha volums que són molt llargs i en 15 dies és complicat. És que inclús encara que no siga llarg, a mi 15 dies a vegades m'ha passat que, no sé, te pilla unes setmanes que tens més faena en que siga i com que no te dona temps i tens que estar ahí pendent de la renovació o tornar-lo tat, que segur que ens dieu és que el tornem tat, però jo compensa. Desquadra tot, sí. I veurem, una altra qüestió en el tema de les biblioteques, el tema de les activitats culturals, de promoció de la lectura, de convidar a gent... No sé, això també és feina del bibliotecari? També és una de les tasques que feu vosaltres? Sí, totalment. I a part és una de les que a mi més m'agraden perquè al final és una forma d'atraure no tant als usuaris que sí que tens, sinó als potencials usuaris, que és una de les tasques també més... Un repte, no? És un repte, totalment. Atraure la gent a la biblioteca i més en la situació, en l'actualitat, que és complicat, i pensar activitats que poden ser interessants i també fer que vinguen i que se queden és totalment un repte, sí. I aquestes activitats, o sea, també fem moltes coses de foment de la lectura, veritat? Jo he vist a vegades que feien com visites als col·les, als xiquets... Tot això és la feina del bibliotecari, però dins de la biblioteca hi ha diverses persones. Normalment treballen, cada un té un poc un rango i unes responsabilitats o com s'organitzeu. Sí, totalment. Això és com, bueno, no sé si en altres serveis o en altres àmbits, però en l'administració pública normalment hi ha diferents categories i en la biblioteca és exactament igual. El bibliotecari al final és la persona que estaria a dalt de la piràmide, és la persona que realment fa la selecció de llibres i s'encarrega un poc de la gestió general de pressupost i activitats i demés, però després hi ha persones per baix i cadascuna d'elles s'encarrega d'una cosa, de catalogar, d'atendre en el taulell, en el mostrador, potser estiga més centrada en la difusió a nivell pàgina web, xarxes socials, i depenent un poc del teu rang, fas unes coses o altres. Claro, i ara que menciones pressupost, que havíem mencionat també antes en els llibres, el pressupost és com algo anual, mensual, saps com se gestiona? Sí, és un pressupost anual que se demana cada exercici i això depèn de l'administració pública del municipi. Que depenga... I depèn del número de gent que viu en el poble o en el barri este o... Correcte, depèn del número d'habitants de cada municipi. A partir d'ahí s'assigna, també, clar, depèn un poc de cada ajuntament, però s'assigna un pressupost i després també hi ha ajudes de la Generalitat que pots sol·licitar, que també és una feina de la persona, del bibliotecari o bibliotecària en aquest cas, sol·licitar les ajudes, subvencions i demés. Estar pendent d'això. I el tema de xarxes socials i pàgina web que has comentat me pareix com molt important, no? Perquè crec que és una manera d'apropar la biblioteca o, anem a dir, en grans paraules, la cultura a la gent. I no sé si se fa tant des de les administracions públiques. Entenc que perquè dius ho fa algú de dins, no se contracta ningú extern i potser ahí és on falla, no? Perquè potser no tenen el temps per dedicar-li o els coneixements. Exactament. No hi ha ni temps ni coneixements. Al final és una persona com qualsevol altra del carrer que ha de dedicar-se a donar-li impuls
a la difusió per xarxes i moltes voltes ni se coneixen les ferramentes, ni se sap massa bé el públic objectiu, o sí que se sap però no saps com enfocar-ho, no tens aquesta idea, aquests coneixements, i costa, i normalment el contingut sol ser un poquet no del tot atractiu. I en la biblioteca, quin tipus de públic? Diguem, quin és l'usuari més comú? Sí, en la biblioteca pública l'usuari jo diria que hi ha dos principals i són els xiquets i les persones més majors, no? La tercera edat, per dir-ho d'alguna forma. Són els dos perfils principals en una biblioteca pública. Els xiquets, evidentment, perquè com parlàvem abans de que fan activitats ja en el col·le i comencen a introduir-los en la biblioteca, ahir n'hi ha un primer contacte que és molt xulo per part dels xiquets. També els pares al principi estan molt implicats en alguns, evidentment, però en portar els xiquets a la biblioteca, i és molt interessant. Després n'hi ha un parot generacional, ja des de l'adolescència, diguem, fins que te tornes a fer major i també tens el temps per a poder anar a la biblioteca. Clar. Sí, quina cosa, no? Tindre el temps per anar a la biblioteca, que si de vegades ens preguntem, no? No tenim temps per a llegir, no te'l imagines, no? D'anar a la biblioteca, però és bonic, no? El moment d'escollir un llibre entre tants i poder, no sé, no has ni de pagar-lo, vull dir, només l'has d'agafar i emportar-te a la casa. És una cosa increïble, realment. I Belém, tu recomanaves? La gent preguntava, no? Perquè jo sí que recordo, jo com a usuària de biblioteca, moltes vegades, sobretot de menuda, que anava amb ma mare, que tu comentes, moltes voltes sí que recorde que tens dubtes entre uns quants, no? I al final la mare te diu, n'hi ha un límit màxim, no? No sé, són 3? Te n'has d'endur uns 3 i dius, ai, i ara quin, no? I la mira si està la bibliotecària per allí, li dius, mira, entre estos, tu recomanaves també a alguna gent? Sí, i jo crec que és una de les parts més boniques també de la feina, el poder recomanar, el tindre aquest criteri de pensar en el perfil de la persona, els seus gustos, i més ja quan coneixes als usuaris. Això també és molt bonic, perquè tu ja saps més o menys el seu historial de lectures, saps què recomanar-li, o, perquè clar, el gran repte és quan no coneixes a l'usuari, te demana opinió i tu no tens ni idea d'aquesta persona el que li pot agradar, però bueno, aquest primer llibre que li recomanes també pot ser molt important. decisiu, sí. És molt important, és molt important. I, bueno, una pregunta és un poquet, no sé si compromesa, però em parla de com se seleccionen els llibres i jo he preguntat de quan s'eliminen els llibres, perquè el típic llibre mosto, sí, que tu ja estàs cansat de que el veus ahir, que jo me l'emportava i me'l forrava en paper, de revista per a no entrar-me-la, perquè m'encanta el gent del llit, entrar-te al llit i aquest llibre que ja està en les pàgines que no li cap més. Sí. Això, quan es decideix eliminar aquest llibre, s'elimina completament, se substitueix per uno igual. Què ocorre ahí? I qui ho decideix? I com passa? De nou, això és feina de la persona, del bibliotecari o bibliotecària, en aquest cas, no? I sol passar que, exacte, quan els llibres ja estan que cauen les fulles, que la portada està, les cobertes estan desfetes, si és un llibre que té molta demanda o és un llibre que s'apresta moltíssim, se substitueix per una altra edició nova. Este llibre, o bé, si està literalment per a tirar, s'expurga, no passa res, vull dir, tampoc hi ha que tindre por a tirar llibres, no és ningú tabú. No és un crimen, no? No és ningú crimen, se reciclen i ja està, no passa res. Però si està en unes condicions mitjanament se pot donar, se pot fer una donació, si algú està interessat se'l pot emportar a casa i ja està. I a la biblioteca tens espai per a un altre llibre, perquè és que si no, a la fi tens massa llibres i alguns també que jo crec que acaba també, com que tu dius, acabes també convertint aquest espai en un espai un poc també de crètic, no? Vull dir, no pots permetre que això corre, perquè si no, la gent també perd la interacció. Exactament, totalment. Sí, I parlant de donacions, jo sé que és un tema que crec que inclús hem comentat, el tema de la gent que dona llibres a les biblioteques. És algo bo? És algo que millor no fer i vendre-los de segona mà? Els accepteu? Com funciona? A veure, això cada biblioteca té, evidentment, els seus criteris i la seva forma de treballar. Però és important dir que és que moltes donacions no són donacions. És que algú ha fet netejar en casa i ha decidit portar llibres allí perquè li sap mal tirar-los. I repetisc un poc el que ha dit abans, no passa res per tirar llibres. A veure, al final se recicla i ja està. Si vas a fer una donació, tu has de pensar que han de ser llibres que tinguin un interès
igual que tu no els vols, igual ningú més els vol. Sona molt cruel. Això que ha dit és molt important. Això ho fem molt, no? És com, mira, això no sé què... no, mira, tu no ho vols, no li dones a l'altre el que tu no voldries per a tu, no? O sigui, només aquelles coses que estan en bon estat, que són útils, que creus que algú les pot utilitzar, però no qualsevol llibre d'autoajuda dels anys 20 que arreplegares de casa ta abuela, que està gros, O el círculo de lectores que n'hi havia, que tenies ahí cada de propaganda, per favor. No? Exactament, és que al final vull dir, és això, pensar, jo me'l tornaria a llegir, trobo que sigui interessant, i tampoc a lo millor presentar-te en la caixa de llibres de la biblioteca, sinó portar un registre dels llibres o del llista de llibres que tu voldries donar i que la biblioteca ja pense, els tinc, no els tinc, són interessants, no són interessants, i ja està, perquè si no molta gent inclús deixen les caixes a la porta de la biblioteca en plan, ja quan obriu gestioneu-seu, i és com... T'afegís més faena al que tens que... Totalment, sí. I, a més de llibres, en les biblioteques n'hi ha normalment material audiovisual, no música, pel·lícules, inclús premsa diària, si no m'equivoque. Això també té prou tirar o és algo que la gent no agarra tant, tipus DVDs, no sé? Sí que té moltíssima eixida. Els periòdics un muntó, sobretot per això, per a les persones majors que sí que visiten la biblioteca, són uns dels seus passatemps, llegir el periòdic en la biblioteca és una imatge prou xula, la veritat, veure les persones allí llegint. És que és un espai còmode, també, no? És un espai en el que estàs còmode llegint. Sí. I és un poc, jo també crec, de refugi, un espai de refugi de gent que potser no té accés, potser inclús a internet. Jo sé que a vegades també hi ha els ordinadors en els que te pots connectar. I per la gent gran també poden eixir de casa, no? El fet de dir, vaig eixir i vaig llegir, solen ser espais on hi ha bastant llum natural, o s'intenta que siguin amplis. Sí, són espais que són molt socials i també hi ha que obrir les portes i canviar un poc la mentalitat en això, que la biblioteca és un lloc on anar a passar el temps i estar bé i te pots sentar, pots estar llegint, pots estar comentant, que no hi ha xapor tampoc, que és un lloc estricte, silenciós, rígid, sinó n'hi ha espais, evidentment n'hi ha espais habilitats per a cada cosa, però que n'hi ha espais on tu pots estar més relaxat, després hi ha espais d'ordinadors. Això ja va quedant un poc més obsolet perquè ja els ordinadors normalment utilitzem molt mòbil, però bueno, és important saber que allí tens un ordinador per a fer gestions de tot tipus, que també és un altre dels serveis que s'ofereix molt, que no és especialitat de la biblioteca, evidentment, però sí l'ajudar a les persones a fer molts tràmits burocràtics de l'administració i demés. I aquesta orientació també se dona molt. I hi ha sales de lectura, sales de treball, per exemple, per a la gent que va a l'institut i que necessita quedar per a fer un projecte, o existeix aquest espai com sala d'estudi, diguem-ne? Depèn un poc de la grandària de la biblioteca. Normalment el que ha passat en els últims anys és que les sales de referència s'han convertit en aquestes sales d'estudi. Al final les enciclopèdies, diccionaris, tot això ja són llibres que no s'utilitzen. A les biblioteques, evidentment, els sap mal tirar-ho, això sí que sap mal tirar-ho perquè són col·leccions que valien molts diners, exactament, molt costoses, i després que també sap mal perquè al final la biblioteca és un lloc de referència i retirar aquestes obres també és un pas important, però bueno, sí que s'aprofiten aquestes sales de referència sobretot per a estudiar, perquè com tenen menys tràfic de gent que consulta, són més tranquil·les. Molt bé. Sí. Sales d'estudi i sales de treball en grup també he vist alguna volta en alguna biblioteca per a poder parlar i Sí, em referia a això. Sí, poquet a poquet això, depèn un poc de l'espai, però sobretot sales en grup més en biblioteca universitària, biblioteca pública, van un poc més pillats d'espais, però sí, poquet a poquet va desenvolupant en això la biblioteca, en treball en grup, en espais on se pugui parlar més, no tan silenciosos, un poc més flexibles. Belém, i tu d'ací decidixes fer un canvi radical, perquè estem així parlant de les glòries de la biblioteca, decidixes fer un canvi i vas a un altre vessant de la teva carrera i et comences en la Universitat de València, no? Que està més relacionat també amb el que fas actualment. Sí. Decidis fer aquest canvi. Per què? En el sentit de quins són els problemes o quines són les, com a bibliotecària, quins desavantatges pot tindre aquesta feina? Si no va tindre res a veure amb això, el teu canvi, va ser per una altra qüestió. No sé, conta'ns un poc eixe gir. Sí.
Això és un poc un punt d'inflexió, jo crec que també és molt personal perquè al final jo estava soles en la biblioteca en la que estava, aleshores tots aquests rols que us he anat dient de seleccionar, catalogar, difusió, tal, recauen en mi, en una única persona. És bastant càrrega, però no seria el problema realment, sinó moltes voltes el que tu recibixes a canvi de tot aquest esforç que estàs fent també. De tota manera, dic que és molt personal perquè també és de veres que va ser la meva primera feina, jo era jove, també tenia... Soc jove, però era més jove. Tenia ganes també de provar altres coses, a lo millor me cridava més un poc el món més acadèmic, més biblioteca universitària, però al final per circumstàncies, per oportunitats i per, no sé, un cúmul de coses, se me va presentar l'oportunitat d'entrar a la Universitat de València dins d'un grup d'investigació i va ser algo que me va cridar molt l'atenció i que vaig pensar que me podria aportar també moltes coses noves i diferents, que m'obria més portes, dins de que la biblioteca, repeteix que és un espai que m'agrada moltíssim. El que no m'agradava tant era l'arxiu, que també part de la meva jornada laboral estava dedicada a l'arxiu, i ahir sí que tinc molts més contres que pros, perquè és totalment diferent, és molt solitari, molt silenciós, i és una feina que apenes se veu i apenes té com... Exacte, no té visibilitat. Jo és que crec que les persones que no ens dediquem a això, no? Quan escoltem així la paraula arxiu, ens imaginem una porta grossa metàl·lica de 10 centímetres que s'obre rodant, entres allí, fa fred, està oscur, no sé, és un poc com en l'imaginari este col·lectiu de les pel·lícules. Sí. Quan pensem en l'arxiu doble de papers i paperassa, pensem en això. No sé si és realment això o no té res a Clar, veure. conta'ns un poc en què consisteix i més en un centre, en una biblioteca menuda com era la teua, què és el que feies ahir? Sí, l'arxiu i la biblioteca en este cas no estaven junts, estaven en espais separats. Ja vos dic, la biblioteca a mi sí que m'agradava, encara que pot ser, pues, com en tots els treballs, imagine, hi ha moments de dir això, està costant més molt per amor a l'art, però bueno, l'arxiu és que és un espai correcte, que normalment no és molt alegre, és un espai bastant tancat, que les persones que els encanta l'arxiu, llavors, si algun dels vostres oients treballa en arxiu o li agrada este àmbit, dirà, pues, com tot, no? Cada persona té uns gustos. Però sí que és de veres que per a mi, per a la meva personalitat, això són espais molt més tancats, molt silenciosos, també treballes molt a soles, no tens usuaris, o molt poquets usuaris, al final no és com una biblioteca que és un continu de gent, i després sí que és de veres que hi ha moltíssima la tipologia documental és molt àmplia. Tenim des de l'arxiu històric fins els documents més administratius, que són els actuals, els que estan en continu moviment. I a mi m'imagino que l'arxiu històric sí que té que ser interessant, perquè, clar, veure aquests papers no sé també, això té una part molt passional, no? Perquè tindre en les teves mans uns documents històrics de la ciutat o del poble, doncs té molt de valor. Mentre que, clar, tota esta paperassa administrativa de, jo què sé, que no sé ni si això s'acumula, això també s'aguarda? Sí, a dia d'avui sí, ara és molt més híbrid, ja sabeu que va tot en forma digital, però continuen encara acumulant-se moltíssims papers que al final tens que tindre a la mà perquè, bueno, en 5 anys encara tenen que estar com molt disponibles perquè encara s'utilitzen moltíssim, però sol ser això, molt més avorrit, per dir-ho d'una forma molt genèrica i molt plana, evidentment, i això, i l'arxiu històric és molt més entretingut, molt més interessant, i per als historiadors, evidentment, és la seva font d'informació. I bé, ja tota aquesta informació es digitalitza o es va allí en persona, per exemple, un historiador aniria a l'arxiu a buscar aquests papers o aquests papers s'han digitalitzat? Qui els dona? Qui dona l'accés? Sol·licita l'accés a qui treballa allí per a poder accedir a aquesta informació? I la pregunta del millor, i com saps que aquesta informació està allí? No? Perquè, clar, si jo, per exemple, vull accedir a X informació, jo no sé on he d'anar. Si no, pràcticament avui en dia els nascuts en l'era digital, si no està en internet, ja estàs perdut, pràcticament. Ja dius, ui, ara què faig? No? Correcte, si no està en internet no existeix. Això s'està treballant molt en això, s'està intentant digitalitzar
sobretot de documentació històrica fins a l'actualitat. Ara ja normalment són arxius digitals, però tota aquesta documentació històrica s'està digitalitzant per a ficar-ho en plataformes d'accés públic, de forma que tu des de casa pugues consultar-ho o simplement localitzar on està, i en cas de que l'arxiu estigui obert al públic, poder accedir a l'original. I si no, doncs tens aquest accés digital i tens el document digitalitzat i el pots consultar en casa a les 24 hores del dia, tens aquesta disponibilitat. També pensar que això, si vols visitar-lo o consultar-lo en físic, tenim els límits dels espais, és a dir, horaris, que n'hi hagi una persona que se faci càrrec, etc. Perquè, Belém, vull dir, hem parlat de l'arxiu, que també era una feina que tu feies allà, però la feina de la universitat, en la Universitat de València, quan tu entres allí, és una feina completament diferent, entenc. És una feina en què tu estàs en un equip d'investigació. Sí. I de què s'encarregueu exactament com a documentalistes en aquest equip d'investigació? Quants documentalistes estan treballant ahí? Quants documentalistes treballen en equips d'investigació? Vull dir, cada equip d'investigació té documentalistes. Com funciona esta feina del documentalista? Quines són les tasques que fa? I realment existeix la figura tant com hauria d'existir o no? Contestant a aquesta última pregunta, i d'ahir vaig intentant contestar, no existeix la figura del documentalista en tots els grups d'investigació, ni molt menys. És una figura bastant desconeguda. Normalment se fan càrrec d'aquestes tasques altres membres del grup d'investigació, i al final és bastant desconeguda. Jo vaig tenir la sort d'entrar en un grup d'investigació en la Universitat de València de documentalistes. Per tant, sí que érem 3 documentalistes. Després va entrar una companya també becària documentalista, però he de dir que els documentalistes no fèiem sols feina de documentalista, sinó que acabes fent un poc de tot. És com un perfil un poc transversal que acabes fent un poc de recolzament a tots els altres perfils. També depèn un poc de quin siga l'àmbit d'actuació del grup d'investigació, ciències socials, ciències de la salut. En el meu cas, i parlo per el que sé, el meu paper era sobretot de cerca d'informació, cerca en bases de dades, elaboració de la bibliografia, elaboració de gràfiques, normalització de moltíssima informació, de forma que tu prepares tota la informació des de la recerca fins a l'obtenció de resultats, per a que a partir d'aquests resultats siguin els investigadors qui treballen i ja facin les seues investigacions, valga la redundància, o la seva... Clar, que és superútil, perquè realment tu estàs alliberant d'una càrrega molt pesada a l'investigador. A més, estàs fent-ho probablement molt millor perquè tu estàs especialitzada en aquesta búsqueda, en aquesta recerca, en aquesta manera de fer, i d'altra manera, ells ja reben les dades i poden dedicar-se amb les dades a treballar sobre el seu projecte. Exactament. I a partir d'ahir ja elaboren, evidentment, la seva investigació. Però sí que és de veres, és una feina que és bastant tediosa. Als investigadors els encanta, Jo crec que si preguntarem als investigadors si voldrien tindre un documentalista en la seva vida, segurament te diran que sí, 100%, Però se desconeix molt. I ells acaben adquirint aquestes tasques i aquest rol i l'avorreixen bastant, No és una feina que agrada moltíssim. I els investigadors és que per a ells és genial, clar. Clar. I el documentalista ha de saber també de la matèria en qüestió de què està buscant, no? Perquè no estic pensant jo, perquè si tu comences, si estic en un equip d'investigació de ciències socials, en aquest moment estem treballant sobre estadístiques del tabaquisme, hauré de saber un poc quines dades són rellevants allí, quines no, i si estic treballant en com funcionen les cèl·lules, no sé què, hauré de saber, no? Has de tindre un coneixement molt ampli també. Sí, al final vas especialitzant, perquè tu el que coneixes són els recursos, les ferramentes, les bases de dades especialitzades en la matèria en la que se treballa en aquest grup d'investigació, i després el que fa sí que és treballar en els investigadors en les paraules clau. Ells sí que les tenen claríssimes, al final és la seva investigació, el seu projecte, ells te faciliten les paraules clau i tu ja eres l'encarregat d'elaborar les qüestions per a poder buscar la informació més rellevant dins de la maranya, com podeu imaginar-se, d'informació que circula per internet. Qué interesante, yo no sabía qué era que feies exactamente. Pues no, me encanta, me parece súper útil, la veritat. I eixe núvol que és internet, quina és la relació dels documentalistes amb eixe núvol que és internet, no? Perquè jo ho pense i dic,
Sí, jo moltíssimes vegades, quan he de buscar alguna cosa, és que em resulta més senzill agafar un llibre, buscar en el llibre, que discriminar la informació irrellevant de la informació rellevant. Crec que es perd tant de temps discriminant aquesta informació absurda de la informació bona. No sé, i la relació del documentalista amb internet és una relació d'amor-odi, és una relació d'odi complet. No, jo crec que més d'amor que d'odi, perquè al final saps que la resposta i la solució està ahí, sols has de trobar-la, que no és fàcil, sí, molta paciència, molt de criteri. I una cosa que m'ha vingut al cap mentre feies aquesta reflexió també és una de... Mos ho digueren en primer de grau i me va parèixer molt interessant i és una cosa que he anat aplicant al llarg de la meva vida professional també. I és que, per exemple, i més ara que crec que van ser a nit els premis, els Oscar. Sí. Una pregunta que ens van fer va ser qui són els guanyadors del Premi Oscar? Com buscaries qui són els guanyadors? En internet, no? En este núvol que estem dient. I la resposta, bueno, la gent anava dient, pues Google, no? Tu fiques Ganador en el país, en el Levante, no sé què, no? No, la resposta correcta seria en la pàgina web oficial dels Premis Òscar. O sigui, anar a la font directa. Anar a la font oficial. Sempre a la font oficial. Sempre a la font oficial. I tens molt de treball fet. Tens la meitat de la informació està discriminada per tu. Sempre. I a més estic pensant també, Belém, arran d'això que estàs comentant, però que sempre estem constantment bombardejats també els usuaris en general de tot, no de documentalistes, no d'investigació, sinó, per favor, sempre anar a la font original per a tota la informació, per a que no t'enganyen els bancs, per a que no... Sí. Sempre mirar, assegurar-te que la pàgina web és la pàgina web oficial, que comprem les coses en pàgines web oficials. No, que és important no només per a la informació, sinó per al nostre dia a dia com a usuaris. El nostre consell em pareix com un consell bàsic. I jo crec que hem tingut que aprendre molt en totes les fake news. Crec que és algo que l'usuari mitjà d'internet, en general, ha tingut que aprendre a buscar això, ja no en un diari X, que ni siquiera avui en dia te pots fiar abans d'aquest tipus d'informació, sinó en la font original. Me pareix super... Totalment. El problema el tens en les notícies d'actualitat, no? Que clar, quina és la font original d'una notícia d'actualitat? Perquè si no vas al diari, que en teoria és això, hauràs de veure 4 diaris per comparar informació, perquè clar, no és com una informació de s'han publicat els resultats de tal, en tal, que és que passa en tot, és que estic pensant fins i tot en les oposicions, en coses de Conselleria d'Educació, no? Que saps, és com, si no sé què, doncs no, era mentira, no? És com, per què? Sí. De vegades de manera totalment inintencionada. Exactament. Simplement se crea com una bola de neu. Sí. I la informació, això, corre molt, va molt ràpid. Va molt ràpida. I el que contaves que feies a la Universitat de València és paregut al que fas ara? O has fet un altre minicanvi per ahí? És un altre minicanvi. Anem a treure'ns així, vamos, anem a ser expertes en este grau perquè volem guanyar per tots. Així que... Sí, jo crec que ja no me queda molt. No, però ara estic més en... És un servei de publicacions, servei editorial, de la Universitat Catòlica. Aleshores, el que fem ara, bueno, també és un treball molt de gestió, gestionem les revistes científiques que té la universitat i gestionem també les publicacions monogràfiques. Les publicacions monogràfiques poden ser des de, evidentment, monografies, però també congressos que se publiquen, actes de congressos, obres de divulgació, en fi, manuals docents, i és un poc la gestió entre l'autor que t'envia el manuscrit, la seva maquetació, publicació, difusió. Explica'ns exactament si gestionem. Que sona tan global, no? Què feu? Pues gestionar simplement és que des de que l'autor se fica en contacte en el servei de publicacions, passar-li el contracte de publicacions, que entenga què significa publicar en la Universitat Catòlica. Nosaltres intentem, fent un poc de propaganda, publicar sempre en obert. És important publicar en obert, sobretot ciència. I a partir d'ahí se firma el contracte, se passa el manuscrit a maquetació. Maquetar al final és ficar-ho bonico, ficar-ho atractiu i preparar-ho per a la publicació. També intentem que siga sempre en forma digital, però encara se fa alguns manuals impresos. Això ja un poc baix demanda, sí. I aquest procés de maquetació, d'enquadernació, si és el cas, i de publicació en digital, també el fa la Universitat Catòlica o se delega en altres empreses? Vosaltres
diguem que connecteu o ho fa la universitat mateixa? Deleguem, externalitzem eixa feina en empreses especialitzades en maquetació i per això dic també molt de gestió, perquè tampoc és un treball que faig jo, sinó que tinc que gestionar en l'empresa el fet de tenim este manuscrit, volem com el maquetes, el tenim que tindre per a tal data, una vegada me l'envies, jo mentrestant vaig sol·licitant depòsit legal, ISBN, el doy una vegada depositem en la pàgina de publicacions, s'elabora la portada, l'autor té que estar content en el resultat, se fan revisions, és estar en contacte continu tant en l'autor com en els diferents personatges o actors del procés. Que interessant. És més com això, més editorial, més de gestionar tota aquesta publicació. Sí, Més que- exacte. També el pressupost, quan Mm. el que parlàvem en biblioteques també ocorre en estos serveis, és demanar un pressupost anual, tu has de dividir-lo per a que tingues pressupost i partida per a poder cobrir totes les publicacions. És complicat perquè en el cas de les revistes sí que són periòdiques, no hi ha error, però en les publicacions monogràfiques no saps quants clients vas a tindre, si vas a tindre diners per a tots, i has d'anar fent un poc un croquis. Belém, jo vaig a clavar el dit a la llaga. Perquè justament està llegint uns articles sobre el tema de les publicacions i de les revistes. Sí. I clar, revistes n'hi ha moltes. I no totes són igual, els articles, i justament aquest article que vaig llegir parla un poc de l'efecte de les publicacions, que actualment se publica pràcticament quasi tot, perquè tal volta una revista de prestigi no te publica, però n'hi ha una altra que està disposada a publicar-te, però només, no sé si és un percentatge ridícul, i varia un poquet entre ciències socials i ciències, diguem-ne, típica Sí, de la salut. de la salut, sí, varia sí. un poquet, però només, no sé si és un percentatge com només el 10% o el 15% d'articles realment es cita, es torna a citar. És a dir, que es publica una quantitat d'informació de paper que moltes vegades es fa per requeriments acadèmics i aquests papers que passen a l'oblic perquè ningú mai més els ha tornat a citar o els ha tornat a rellegir, i a més, en aquest article parlaven justament del fet que el fet de no citar-los fa que investigacions bones no continuen endavant perquè moltes revistes no volen publicar una cosa que ja s'ha publicat i en què, per exemple, faig una investigació i només una altra aporta una xicoteta millora, però que pot ser significativa, però clar, això no ven. Entonces, directament això no forma part de la publicació, no? Entonces, me pregunto un poc si teniu un número de publicacions que heu de fer, que heu de complir, com s'escull que se publica en les revistes, quins són els criteris de publicació en general, perquè assusta un poc, no? Tot este tema de publicació i sobretot també, és que em va cridar molt l'atenció i em va acabar, perquè parlaven que molts dels estudis es provaven després, sobretot en què parlem, en ciències empíriques, molts dels estudis es provaven com a falsos després d'haver sigut publicats i que això no, a priori no passa res, no? Perquè efectivament en ciència es tracta de, ja ho diria Popper, no? De falsar els experiments, és la gràcia. Però, clar, si tu els proves com a falsos però ningú torna a llegir, tampoc mai acaba falsant-se. I entres en una espècie de bucle en què tot és publicable i, no sé l'inici criteri de discriminació, com se treballa des d'una universitat, que és tan important, no? Perquè una cosa publicada per una universitat no és qualsevol cosa. Correcte. Això és molt important. I és molt interessant el tema que acabes de tractar, però crec que donaria per a un altre dia, perquè és complicat. Jo centrant-me en el meu treball en la universitat ara on estic, lamentablement no tenim aquest volum d'articles que ens arriben per a publicar. És molt més reduït. Al final el que estàs dient és cert, els autors volen publicar en revistes de molt de prestigi, per tant, revistes que no estan indexades normalment no tenen un nivell de sol·licituds molt elevat, inclús hi ha que anar perseguint els autors per favor, publiqueu alguna cosa, feu-nos alguna proposta, però sí que és de veres que per a garantir aquest
valor Estàndard i de qualitat, estàndard, no? De qualitat. exactament, sí que se fan les revisions i s'intenta sempre que hi hagi 2 revisors mínim per cada un dels articles que arriba a la revista i aquests 2 revisors són externs a l'entitat i són especialistes en el tema. Són el que se diu cecs, ni l'autor coneix els revisors ni els revisors coneixen a l'autor, de forma que siga totalment anònim. I de facte és així. Sí, totalment, totalment. I això és el que fa que siga ciència. Si no, és malament, sí. I se fan uns comentaris, pot ser que l'article siga publicable, pot ser que no, pot ser que amb modificacions, i a partir d'aquestes modificacions és quan l'article ja se publica. Això deu de passar en totes les revistes, però sí que és de veres que en els últims anys s'ha demostrat que això al final és el món editorial i el món editorial d'editorials privades al final és un negoci, se paga per publicar, se paga per poder llegir, se paga, paguen les biblioteques, paga l'autor, paga el propi investigador que treballa per a la mateixa universitat, o sigui, se paga i se mouen moltíssims diners i tampoc se garanteix que efectivament aquests resultats i aquests articles que se publiquen al final tinguin una grandíssima repercussió. Al final és el nom de la revista i no tant el contingut de l'article el que prima. I des de la bibliometria s'està intentant, i cada volta més les agències avaluadores, llevar-li pes a la revista en la que se publica i donar-li molt més pes al valor que aporta a la societat, el contingut d'aquest article. Però és molt més difícil d'avaluar. És molt més fàcil els indicadors bibliogràfics, que potser són números de cites, números de tal, que el valor real que ha tingut o l'impacte que ha tingut real en la societat. És molt més complex. Però bueno, s'està intentant a poc anar cap a aquest camí, que garanteix molt més el valor, el contingut de la ciència. Però és un tema molt, molt interessant i el tema de l'RF al final se consumeix moltíssim, se consumeix molt ràpid. La investigació sempre és de l'últim minut, per tant, se queda obsoleta en seguida i és publicar. Damunt els investigadors tenen aquesta pressió. moltíssima. Però que arran d'això que estàs dient, no, Belém, que sí, efectivament es queda obsolet, però jo crec, no sé si és que tinc una visió molt romàntica, no? Però que no hauria de quedar-se obsolet, perquè els grans canvis, les grans investigacions, els grans fenòmens porten un temps de reflexió i una ment brillant, única, és molt difícil i és a través d'aquest progrés científic i a través d'una publicació o d'una altra i de replegar el que ha fet l'anterior i veure el que tu has fet, que un xicotiu canvi, un xicotet escalonet, a lo millor a la llarga te pot dur amb un canvi real, no? Però és cert que eixa afán o eixa necessitat de publicació t'obliga a oblidar-te del fi real, crec jo, que és qualsevol tipus de ciència, no? I qualsevol tipus d'investigació i de realment aportar alguna cosa mitjançant un article que realment mereixca la pena ser llegida i mereixca la pena ser publicada i que no sigui simplement textos i més textos. Ja avui en dia quasi la meitat me'l fan ChatGPT, no? I quasi És un altre tema, no? totalment, la Perquè intel·ligència artificial. Jo crec que el que acabes de dir se podria aplicar quasi a qualsevol context d'avui en dia de tot. És que és com consumir i produir. Com tens que consumir tant, produeixes moltíssim de coses que igual no aporten res, però en investigació de ciència és, òbviament, superimportant, però també pues, en llibres, en pel·lícules, en música inclús. O sea, en sèries, quantes sèries tenim, no? Però sembla que des del punt de vista del consumidor, el que jo vull dir és que una persona no versada sobre això, jo, per exemple, sí que pots ficar una sèrie i dius, és una basura, no? Però és cert que jo penso que una gran part de la població, si jo visc un article en una revista, encara que no sigui una revista molt prestigiosa, jo sistemàticament pense, o sigui, automàticament jo considero que té un valor molt fort. Però, clar, jo crec que existeix i que també s'ha de tenir en compte i jo crec que ahir precisament també la feina del documentalista, perquè has de probablement saber que aquest article, que per a mi, persona no versada sobre això, com està publicat en esta revista, és important i ja li dona credibilitat, i tal volta no tot és tot està desviaixat, pot tindre diferents problemes, pot no estar realment, no tindre suficient valor, però s'ha publicat per X, perquè a este li farà falta publicar per a obtenir els punts, perquè la revista necessitava una publicació més,
per qualsevol qüestió, no? I crec que ahí també és una feina molt forta del documentalista, que si estigueren més camps d'investigació, no sé, tu creus que ahir realment podria això, si pràcticament a l'equip d'investigació tinguera un documentalista, això reduiria? Els documentalistes també s'encarreguen d'això? O... Pues sí que s'encarreguen, clar. Evidentment, quan fas la búsqueda en la cerca en la base de dades, els resultats que obtens, tu després has de veure si tots els resultats són vàlids o n'hi ha palla o coses que no interessen. I d'ahir també el que estaves comentant, que és molt important, ixe context, tu necessites un context sòlid per a elaborar de nou una nova investigació i d'ahir remuntar-te millor a investigacions anteriors per veure què s'ha anat fent fins a l'actualitat i no sols quedar-nos en el que s'ha publicat recentment. Però, clar, és veres que depèn de l'àmbit, però en molts àmbits, si veuen que les cites són del 2000, estem en el 26, si veuen que són del 22, diuen, això s'ha quedat ja totalment obsolet. Te demanen que siga recent. Siga recent, independentment que tu vulguis reprendre. Això és el que jo em referia, no? Sí. També és que en l'article este, que és superinteressant, també aclaven Citeu-lo. justament d'això, que si en els últims, si no t'havien citat en els 2 anys posteriors a la teva publicació, la teva probabilitat de ser citat baixava com al 5%. O sigui, era una exageració. Era com de dir, o m'han citat ja, o em citen després demà, o no. O ja no m'ha llegit mai. Immediatesa. Però fins i tot en àmbits tipus l'educació, que estic investigant jo sobre això, que dius, sí, òbviament les coses han canviat i la tecnologia i tot canvia, però tampoc té que ser una cosa que ja està canviat en els últims 5 anys. Pues no pots citar un article de més de 5 anys. I jo, però per què? Si vull parlar de l'educació de l'ensenyança d'idiomes, per exemple, no sé. No té... És com així és tot. Podem passar, si voleu, després d'este debat a la secció de recomanacions. Parlem de què estem llegint. Jo crec que sí. I ara, què estem llegint? Recomanacions. Jo crec que començarem preguntant-li a la nostra convidada d'avui. Sí, per supost. Conta'ns un poc, Belén, no sé, tens algun llibre que estàs llegint que t'agrada o t'has llegit fa poc i que es pots parlar d'ell? Sí, i crec que ve molt al cas perquè se diu és la Biblioteca de les Lectores Valientes, de Kate Thompson, i justament parla d'això, de la importància de les biblioteques, el paper tan fonamental que han tingut al llarg de la història, no sols en l'actualitat, i també del perfil de les bibliotecàries /bibliotecaris, de la seva importància i de com influencien en diferents moments i en diferents circumstàncies de la història, però també de la vida de les persones. Molt interessant, estic encara llegint-lo, però sí que puc dir que és recomanable totalment. Anem parlant d'una època en concret o és un repàs històric? No, és de la Segona Guerra Mundial. Està basat en aquest període i és interessant, m'està agradant. És entranyable, no és el llibre més feliç, però sí que té aquestes pinzellades de dir, ostres, que guai que... els llibres són llum, no? Sí, exactament. I està traduït, imagina. Sí, no tinc moltíssima informació de dir que este llibre me'l regalaren i l'he agafat ara que tenia així un huequet i sembla que està molt interessant. No sé la traducció de part de qui, perdoneu. I Belén, per a algú que no és bibliotecari o que no està clavat en este món, també recomanaries per als nostres oients no experts? Sí, és un llibre... recomanaries? Sí, és molt romàntic, crec que és un llibre bonic, a qui li agrada un poc la història i el tema de la Segona Guerra Mundial és un llibre que va entrar fàcil i els personatges són agradables, el que porta llegit fins ara, jo crec que sí, és una lectura agradable. Tampoc és una gran lectura, però molt agradable. És que així teniu lectures molt interessants. Jo vull escoltar les vostres. No, però està bé. A mi m'agraden aquests llibres que dius... El millor és que aquest ratet com a que disfrutes. Sí. No estàs llegint drames, que últimament estem llegint molts drames a cine. Però sí, em vaig a dormir contenta després de llegir un capítol. Sí, capítols curts, que això no se li interessa, però a mi també me va bé perquè si no tens molt de temps o tens el temps limitat, capítols curts. Va bé. Sí. Sí. Anne, alguna recomanació? Jo estic ara llegint vull portar un llibre en valencià. Ah, perfecte. Que sempre estem que si en castellà, que si traduccions, que si no.
I a més a part d'un home, que estic jo en llibres que són tot de dones. És de veres. Este és català, Sergi Pàmies, i és L'art de portar gabarniga. És un llibre supercurtet, bueno, per esteu veient així, xicotet, que es porta molt còmode en el bolso. Són històries curtes. Són 13 contes, un poquet estil... Per als experts filòlegs em van a matar, però va, vaig a dir-ho per als no experts, per a que sàpiguen de què va un poc el tema. Un poc estil Quim Monzó, així contes curts, irònics, de la vida, anecdòtics, molt interessant, divertit, la veritat, però també et fa reflexionar bastant. No sé, a mi m'està agradant molt, i a més el que comentava ell, no? Pots llegir un i no estan nugats entre aquests contes, pots llegir un conte i si no t'agrada, no cal que te'n llisques un altre. Bastant interessant, el recomane i a més, no sé, ja a l'hora de fer alguna recomanació en València. En València, sí. Jo tinc superpendent llegir més en València. Últimament no estic llegint gens, però perquè a vegades no sé què llegir, sinó que això me'l puc apuntar. Apunta-te'l, perquè jo crec que t'agradarà. Jo ja n'havia llegit un altre dia que no recorde, i també em va agradar. I em vaig agafar que eren contes curts, i la veritat que molt bé. Molt recomanable. Divertit, irònic, també, ja et dic, no tot és jiji jaja, però, no sé, que no sigui dels drames que portem que si només parlem de la mort i sí, ja està bé, per favor. Jo crec que sí, que ho deixem així. Belén, moltíssimes gràcies per haver vingut al nostre podcast. Sí. Ens ha fet molt d'il·lusió entrevistar-te, ha sigut molt interessant. No t'assegurem que no te tornem a convidar. Ves preparant-te, perquè tornaràs a vindre quan vulguis. Sí, queden molts temes pendents. Moltes gràcies per este ratet, Belén, per contar-nos totes aquestes coses darrere d'aquesta feina que mos coneguem, però no sabem com funciona, o tal vegada que se queda salir. Sí, i fins i tot del grau, no? Un grau un poc Sí, més desconegut, pot sí, ser. desconegut, i que tal volta se pot ajudar algú també no sé, a decantar-se per aquestes opcions, que existeix aquesta faena, que està ahí, i que és molt interessant. I molt important, també. Correcte. Moltes gràcies, xiques, a vosaltres. Adéu. Adéu.